El Baxi Manresa segueix vuitè classificat de la Lliga ACB de bàsquetbol i en zona de poder disputar el playoff per al títol, tot i perdre diumenge al matí a Saragossa per 90-80. Semblava que els manresans perdrien la vuitena plaça en favor del Baskonia, que necessitava guanyar el seu partit a Vitòria davant el Girona. Malgrat que totes les apostes eren per als vitorians, el Girona va acabar guanyant el partit i, per tant, ara el bàsquet Manresa continua en zona de play-off per al títol a manca de només dues jornades. Vol dir això que diumenge vinent a la nit sabrem si el Baxi Manresa podrà aspirar a aquesta classificació històrica. Per fer-ho, els manresans depenen d'ells mateixos, ja que ara Baskonia haurà de guanyar un partit més que no pas el Manresa en els dos que quedin perquè acabi la fase regular. És per això que ara és important repassar el calendari. El Baxi Manresa jugarà dijous al Congost l'últim partit a Manresa de Lliga regular. Serà a les 8 del vespre contra el Bilbao de Jaume Ponsarnau. El Baskonia jugarà divendres a la seva pista davant l'UCAM Múrcia. En l'última jornada, que jugarà el proper diumenge a 6:45 de la tarda, el Baxi Manresa jugarà a la pista del Tenerife, una de les bèsties negres dels manresans les últimes temporades, mentre que el Baskonia es jugarà a les garrofes al Wissing Center davant del Real Madrid. Un final de temporada apassionant i emocionant, on el Manresa pot tenir un premi estratosfèric, jugar el play-off per al títol. I una temporada en la que passi el que passi, serà ja històrica per un Baxi Manresa que torna a barallar-se entre els millors equips de la segona millor lliga del món. Molt poca broma, ACB a Manresa, una anomalia extraordinària.